Bé, realment m'ho ha posat difícil, però excessivament difícil, perquè no vaig a poder-li replicar res. És que no m'ha dit absolutament res. No sé què li tinc que dir a partir d'ara, perquè, clar, vostè me dóna la impressió que ni tan sols s'ha molestat en escoltar la meva exposició per anar raonant, ja que vostè, com a persona portaveu en aquest tema del seu grup, té un coneixement exacte de la llei i, per tant, podia haver-me intentat refutar alguna de les afirmacions que he fet. Perquè, si no, tinc que considerar que vostè, malgrat que va dir que va votar que no, me dona la raó en tots i cada un dels punts que jo he dit, perquè és que no li he sentit una rèplica absolutament a res. Ha vingut a cantar les glòries, les ha cantat i se n'ha sentat. Mire, insistisc, la meva intervenció tenia uns punts essencials, que espero que després, però clar, m'hauria agradat poder-los debatre en aquest moment. Té uns punts essencials. Primera, ignorància dels col·lectius afectats. Ignorància per part seva de les sol·licituds dels col·lectius afectats. Mire, sé que diuen que no. 6 d'octubre del 2009. 6 d'octubre del 2009, fa molt poquet. COCENFE emet una nota de premsa i li vaig a dir el titular. Les persones amb discapacitat rebutgen el projecte de llei d'accessibilitat al transport de la Comunitat Valenciana. És aixina. És aixina. CERMI en la mateixa línia. I ahí, l'Institut de Promoció per la Vida Independent, en la mateixa línia. Tenen vostès escrits, que jo tinc còpia, de que en el seu moment, en l'inici, ja se refereixen a vostès, dient-los, mire, la llei que ens han enviat no ens agrada. Ens hauria agradat molt que prèviament ens hagueren consultat i hagueren pogut debatre el contingut de la llei. I es diuen exactament, mire, el que fa falta és reglamentar, baixar al nivell tècnic necessari per a que això sigui efectiu. Realment no veiem el que sé. Avui la societat es demana que passem, en el que és l'atenció a la discapacitat, que passem d'una atenció que estigui basada en l'assistencialisme a la consideració d'unes persones amb discapacitat, però amb drets com a persona. Clar, ara fem enunciar-los, els drets, les obligacions, però no les concretem. No les estan concretant. Les he posat molts exemples. M'he basat en la llei. No he anat a apreciacions de tipus, mire, vostès són uns tals... No. Li he relatat així uns articles que defineixen com estan allargant els terminis que ja estaven plens establerts i com no acaben de concretar les mesures que són les necessàries. Per tant, reitere, una llei innecessària. En quant que innecessària, no és innecessària la regulació, no. Precisament ahí està la necessitat. En la regulació específica de ja baixar a una mesura concreta aplicable, cosa que no se fa. Teníem un marc, creem un altre marc, però el marc no té quadre. Aquesta és la veritat, el marc no té quadre. Mirem el quadre i només veiem el marc. Senyor conseller, sé que m'està mirant, però és que és així. El quadre hi ha que delimitar-lo. És el moment, ja teníem el marc, és el moment de ficar la làmina i ficar un bon quadre per a aquesta gent. I això és el que no se fa. Mire, la Liondau és el punt d'arranc. És el punt d'arranc. Vostès han fet, ja els he citat, no és innecessari que torni a sentir, multitud d'ordres, decrets, en molts aspectes. Em faltava fer-la del transport, la regulació del transport, i ara arranquen en una nova llei. No ho han fet en les altres coses. En els altres apartats que arranquen un dia de la legislació estatal ja que tenim, vostès han anat a concretar les mesures. Ara han fet això i han fet una barreja que no aconsegueix entendre quan he dit que tenen errors importants, derogant decrets que ja estan derogats, el qual vol dir que no tenen vostès clar ni tan sols com han anat l'escalonament legal que vostès mateixa han creat. Ni això tenen clar. I s'ho he dit, dues qüestions. He parlat de la innecessaritat i la falta de necessitat d'aquest moment i la falta d'oportunitat.
aquestes dues qüestions i les argumentades, jo us demanaria que en tot cas, en el mateix sistema que jo he fet, punt per punt, vostès me desmuntaren i me convenceren de que realment no és així.